café con leche. Gracias. Un bocadillo de chorizo. Sí. Yes. Y una cervecita. ¿Y usted? ¿No va a desayunar? Un café. Y nada más. ¿Y el viejo? No viene hoy. No. No. No, no. No, no. No. Ai, senyor. Posi'm tres cebes, també. Tres cebes, m'ha dit? Sí. Què passa? Res, res. Ai, posi'm unes quantes patates d'aquestes. Semblen molt sanes. Ho són, ho són, Joanet? Sí, sí. Hem d'oblidar tot el que ha passat i tirar endavant. Hem d'oblidar-nos de la Mercè i de Can Riera. Tenim el 117 i hem aconseguit que sigui un restaurant de referència. N'hem d'estar orgulloses. A partir d'ara deixarem de fer-nos mala sang i començarem a valorar el que tenim. Jo no me la puc treure del cap. Doncs ho hem de fer. Però tu qui et penses que ets per anar amb aquests aires, Mercè? Els teus quadres els han vist els teus nets i quatre amics. I els crítics no en van fer ni cas de la teva exposició. És que no crec que tinguis cap motiu per anar amb aquests fums. Coneixent-te, no sé com m'ha passat pel cap de fer-te la proposta. De fet, no haurien d'haver fet ni la primera exposició. Juntes ho podem fer. I si mai et torna a passar pel cap fer una bestiesa? No, no, no faré res més. T'ho prometo. Hauries d'intentar tenir bona relació amb ton pare. No se't tornarà a presentar una oportunitat com aquesta, Mercè, em pots estar segura. Però si t'he de ser sincera, ara estic encantada que hagis dit que no. Ben aviat els tindràs aquí, no et preocupis. I jo de tu els embalaria ben embalats, perquè no crec que els treguis de casa en molt de temps. No és moment de pensar en això, ja veuràs com a poc tornareu a estar bé. No ho crec. No el vull veure més. ¿Qué viejo? El viejo, el que nos trajo aquí, su amigo. No conozco ningún viejo. ¿Están seguros de que era aquí? Sí, usted misma nos dijo dónde encontrarlo. No he visto nunca un viejo con ustedes, lo siento. Y ahora viene ese Andy y se bajan al sótano. Es que había overbooking en el hotel y nada, nos ofrecieron una suite, la más grande que tenían, ¿eh? Nos dijeron, aquí cabe el plegatín perfectamente y dormimos los tres juntos en la habitación. Sí, los tres en una suite. Sí, todos los días. Muy bien. ¡Cállese! Los hombres sí que deberían estar en el médico, que están enfermos de lujuria y de machismo. Pero esto no se cura. Esto me lleva en la sangre. Y da igual como tengan los riñones, el páncreas o el hígado. ¡Los cojones tienen la culpa de todo! Bueno, pero ya nos dejamos un momento de intimidad. Vamos. Sí. Cinco sí. Minutos de intimidad. Bueno, suficiente, ¿no? Para tener hijos. ¿Qué más quiere? ¿Ena? ¿Y dius que va a pasar tres kilos? Una bona maca. Sí, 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 ya t'ho ha dit bé la teva veïna. Tens dret a 575 euros per cada fill menor de 3 anys. La que volia ser actriu i ho deixa per pedret. Mira, tu el que passa és que ets una capritxosa. Quieres glamour, ètica, xaxàs? Oye! No, prefereixo no parlar. Què vol que li digui, eh? També que estàvem l'any passat i ara què? Una llàstima, és que... És que... Mira, mira, us diré una cosa. ¿Y nadie ha hecho nada? Sucio, sucio y peligroso. No he hecho nada, ni lo han movido, ni han investigado cómo se ha muerto, ni nada, nada, ni siquiera han puesto un sustituto temporal, algo, 4 días al menos, no, pues desde hace 3 días.